Bona tarda a tothom. Avui, aprofitant que el diumenge va ser el dia de la dona i de la nena de la ciència, tenim la sort de tenir a la Teresa Claramunt, que és llicenciada en Biologia per la Universitat de Barcelona i màster en Ciències Ambientals, i a més és una persona que fa molt temps que està treballant el tema de del gènere i de la coeducació. Ha format, actualment ella ha estat catedràtica de Biologia i Geologia a Almeria, ara ja és jubilada, però continua treballant. I llavors és una persona que bueno, ha fet molts cursos, ha donat moltes ponències sobre el gènere i sobretot el gènere i la coeducació en les ciències experimentals. Ha fet aquestes ponències doncs, tant a moltes de les ciutats de l'Estat i ha donat conferències sobre el tema doncs, des de la Universitat a distància, la UNED a Madrid, el CSIC a Barcelona i la Universitat d'Almeria. Tant és així que ha col·laborat amb la Junta d'Andalusia amb els decrets sobre la igualtat i el tractament del gènere a les ciències experimentals i per tota la seva tasca que ha fet al llarg de tots els anys ha estat guardonada amb dos premis, un premi d'Almeria, el premi és de l'Institut Andalús de la Mujer, i també la Junta d'Andalusia li va donar el premi Clara Campoamor per la seva tasca. La Teresa doncs, ha fet publicacions, té llibres sobre les mujeres coautora de llibres Mujeres i la Ciència, Mujeres i la Tecnologia, ha fet quantitat de publicacions a revistes sobre les dones Premis Nobel, les dones naturalistes, les dones i la tecnologia, ha fet semblances sobre Premis Nobel com per exemple la Rita Levi, després també ha fet una semblança sobre l'Antonia Blasco i contínuament està fent publicacions al seu blog que és d'usuària desactivada. I com que té tanta experiència i a més ha treballat tant el tema i en el tema de la docència de justament de les dones i història d'un greuge, que aquest és el títol de la conferència, doncs la deixem perquè ens ho expliqui i perquè ens ajudi a com treballar aquest tema a l'aula. Gràcies. Teresa, quan vulguis. Bona tarda a tothom. En principi, el de l'usuària desactivada és el primer dia que em vaig jubilar tenia que posar les notes de setembre de Biologia perquè havia anat, encara que estigués jubilada havia anat a fer els exàmens de setembre i no vaig poder entrar al programa Seneca perquè em va sortir un cartell així d'usuària desactivada. Em vaig ofendre perquè després que havia treballat per almenys pogués posar les notes, però no vaig poder. Així és que a partir d'aquí va ser el moment en què quan vaig fer un blog vaig dir ara, a partir d'ara sóc una usuària desactivada, no se sap què més puc fer, però de moment sóc una usuària desactivada. Bueno, això seria com la nota aclaratòria del nom. I en primer lloc, doncs, donar les gràcies a la Societat Catalana de Biologia per haver-me convidat a estar aquí avui, donar-li les gràcies a la Mercè, que és la meva introductora i amiga, i per les seves paraules que acaba de dir ara, i també donar-vos les gràcies a totes les persones que esteu aquí per decidir compartir el vostre temps amb mi aquesta tarda. Espero que el tema que tracti, les coses que us expliqui, us siguin del vostre interès i puguem doncs, passar una bona estona. Quan treballo aquest tema, sempre començo l'activitat fent una pregunta. En aquest cas, he decidit presentar-la així, a base de fotos, des de qui són. És a dir, quantes dones coneixem de les que estan aquí? Jo us ho deixo perquè reflexioneu vosaltres, no us posarem ara a dir-ho, però una mica sí que vull explicar el que passa. Quan fem aquesta activitat de dones i ciència, sempre la puc treballar des de, potser no sé, el divendres passat vaig estar en primer i segon de l'ESO o de la Universitat d'Almeria amb els futurs professors, o ja sigui del màster de secundària o sigui de professors de magisteri de ciències experimentals. Sempre començo doncs, com una mica igual, és a dir, els demano a la gent, fer-me una llista de noms de dones científiques que coneixeu i noms d'homes científics que coneixeu.
i després doncs, fem una posada en comú. Evidentment, quan faig aquesta activitat, les dones científiques que surten són escasses, no? Marie Curie, i els homes, doncs surt Einstein, surt Newton, surt Galileo, sempre és més extensa. El Darwin ha perdut molts punts, ho tinc a dir-ho, i qui surt ara és el Tesla. No? O sigui, aquesta activitat, diem, doncs, tatxeu Marie Curie. I llavors, quants noms us queden? Doncs queden un o dos noms. Si, a més, la gent és com, no és de nivells de secundària, sinó una miqueta més, si, també els hi pregunto, a les que coneixeu, per què les coneixeu? Què hem fet? I aquí sí que, evidentment, no ho saben. No? Vull dir, no saben els motius per què coneixen els noms. Coneixen els noms, però no saben quines han sigut les seves contribucions a la ciència. I això em serveix una mica per fer una reflexió sobre Marie Curie. Marie Curie s'ha convertit en una icona, quasi com la Frida Kahlo, no té les samarretes, però ja crec que estarà al caure. I la veritat és una manera, serveix per blanquejar, doncs quan ara algú té que fer un text o té que fer algun escrit, li diuen que surtin les dones, doncs tothom fa el mateix recurs, vull dir, qui conec? Pues igual que la llista és la que sempre surt, pues el cap de les persones que escriuen també sempre surt. I llavors crec que això és un dels objectius d'avui, seria com ampliar els noms i els fets de les dones que han fet ciència i al mateix temps doncs, que reflexionem per què han sigut oblidades. Vull dir que com els punts a tractar en aquesta xerrada serien els mateixos que teníeu a la publicitat que no he vist jo al correu electrònic, que seria una manera de reflexionar sobre per què les dones no es coneixen, per què han estat amagades, després presentar aportacions que sí que s'han aconseguit després de molts anys d'investigacions, trobar noms de dones que han fet coses al llarg de la història, fer també una valoració de quines dificultats han tingut i segueixen tenint per desenvolupar la seva feina i, evidentment, això ha de tenir una repercussió en les aules. És a dir, què passa en aquest moment a les aules dels nostres alumnes i alumnes quan volen fer ciències, per què no volen fer ciències? Una mica, doncs, quin és el paper del professorat per contribuir a visibilitzar totes les dones que han fet ciència al llarg de la història. El per què han estat invisibles les dones científiques és producte de qui ha fet ciència o com és la ciència que s'ha fet. Per això aquesta història de la ciència neutra i objectiva i tot això ho deixem estar. I la ciència té un caràcter androcèntric perquè, tal com diu la Evelyn Fox Keller, que és una científica física, historiadora i filòsofa, que es va morir aquest any 23, ella deia que la ciència estava feta per homes occidentals de classes mitjanes i era tot aquest col·lectiu, i quasi tot, evidentment, sempre hi ha excepcions, no? Aquest col·lectiu d'homes blancs, era el que havien donat la seva empremta a la història de la ciència, perquè era la que les persones que l'escrivien, eren les persones que, a més, van desenvolupar mecanismes per amagar les dones, per treure-les del circuit d'alguna manera, tal com veurem més endavant. I, d'alguna manera, aquests mecanismes d'ocultació, d'amagament, no surten ni siquiera els llibres d'història, perquè els llibres d'història de la ciència també els havien escrit els homes. Perquè els homes, els que feien la ciència, són els que són l'autoritat. I aquesta autoritat és l'encarregada, d'alguna manera, o la responsable d'aquesta ocultació. Per fer, jo, un dels objectius és presentar-vos a dones que probablement doncs, no les recordeu o no les heu vist mai en un llibre de text, o pràcticament doncs, han estat
amagades, encara que des de fa, jo no sé, potser 10 o 11 anys, el tema de visibilitzar gent, visibilitzar dones i visibilitzar treball de dones és una de les vies d'investigació i una de les vies de treball de moltes professores i de moltes persones que se dediquen a la història de la ciència i a l'ensenyament de les ciències. Llavors, tindríem que començar, evidentment, per la història de la humanitat. Llavors, hi ha un llibre, que és el que teniu aquí a la foto, de la Marga Sánchez Romero, que es titula Prehistòria de dones. És que en aquest llibre, perquè sempre quan parles de prehistòria, les dones ja curaven, les dones ja recollien plantes, les dones ja coneixien les propietats medicinals de determinades plantes, no? Però ella en aquest llibre fa un recull de restes, bueno, molts aspectes, però en el tema de salut i cura, ella fa com una descripció de jaciments que han hagut, que la gent que fa arqueologia té inventariada, on han trobat doncs, ossos que estaven trencats i estan cicatritzats, han trobat cranis amb trepanacions i han trobat utensilis, eines que es poden fer servir per fer aquestes cures, i també han trobat restes de plantes medicinals. Hi ha aquilea, hi ha camamilla, hi ha cua de cavall, vull dir, adormideres, vull dir que d'alguna manera des del que es podrien començar dient en aquest repàs històric, així com de pinzellades que penso fer avui, podem dir que des del primer moment les dones havien sigut sanadores, és a dir, les dones s'havien dedicat a cuidar doncs, a les persones malaltes a base d'utilitzar i conèixer propietats de les plantes. Evidentment, cuidaven a les altres dones quan tenien que donar llum o quan tenien que amamantar. És a dir, que les primeres científiques podríem ja buscar-les en aquest moment. Després, hi ha aquí altres dos noms que jo crec que també està interessant que les conegueu, si no les coneixeu, si no, doncs, també és útil fer-les servir a les classes, que són Maria la Judia, que estem ja, anem donant salts de temps molt, molt així, vull dir, són pinzellades. Maria la Judia és una senyora que tothom tindria que conèixer perquè la tècnica del bany Maria la fa servir tothom. Llavors, vull dir, és molt fàcil introduir el tema d'explicar que la ciència ve de temps a les classes quan tu expliques o fas alguna pràctica al laboratori i tens que fer alguna cosa al bany Maria. A part, si no, doncs el tema dels flans serveix molt bé també per comentar com es fa. Doncs Maria la Judia, a part del tema del bany Maria, que seria una mica una de les seves empremtes, també era alquimista, perquè en aquell moment doncs, les ciències no eren ciències, no? Era alquimista, ella feia destil·lacions, feia sublimacions, va desenvolupar aparells i hi ha un altre producte que també segueix, que té també el seu nom i que segueix sent utilitzat per la gent que es dedica a les belles arts, que és el negro de Maria, que és un producte que li va sortir a sublimar en un triarcos, que és un d'aquells aparells que ella ha fet, amb sulfur de fer vapors de sofre i que es convertien en sulfur de plom. Llavors aquest color és un pigment que segueix sent, no sé si ara ja és útil o no, però per mi surt en els pigments de les belles arts. I una altra tercera persona que també té que recuperar, però que també jo crec que és coneguda, que seria Maria la Judia. Ai, perdó, Hipatia, no? Encara que només sigui pel cinema i la pel·lícula era astrònoma, era matemàtica, no sé, la pel·lícula va tenir molta ressò i també és molt fàcil introduir el tema del cine com a recurs per treballar a l'aula el paper de les dones científiques. El tema de les senadores, jo he posat aquí la Francesca de Barcelona, però és una mica per fer com una història de 10 segles. El tema de les dones que curaven a les altres dones és un tema que ha perdurat durant tota la història dels primers 10 segles i era un coneixement transversal que les mares, les àvies es transmetien a les filles
i les dones es dedicaven doncs, una mica el mateix que podien fer en el cas del neolític, seria el que podien fer en aquell moment les dones. És a dir, el cuidar de les classes, el cuidar de les persones malaltes estava a càrrec d'aquestes dones que tenien coneixements. Això va durar fins al segle X, quan ja va crear la universitat, tenien el seu poder i llavors es va crear un cert malestar entre els homes perquè es veien com que els hi treien. Vull dir, elles, les dones, podien accés a les cases, tenien coneixements sobre les altres persones de les poblacions on vivien. I seria com anar a una època política al puerta a puerta, no? I ells, com eren més estirats, vivien al marge i no tenien. Doncs es van sentir picats i van decidir que aquestes senyores no tenien massa futur. Primer, quan es va crear la primera universitat i les primeres escoles, van decidir que no hi podien estar, que per exercir la medicina tenien que ser metges homes, i a més van decidir dir-los bruixes i les van cremar a les fogueres perquè ja es van encarregar de crear tota la mística de tot el que representava les bruixes per la societat. Doncs de Francesca de Barcelona és una persona el tema de la persecució de les bruixes i la crema de les bruixes comença al segle XV, doncs aquesta, la Francesca de Barcelona seria una d'aquestes senadores, que tal com aquí està recollida la seva funció, que va tenir permís del rei Jaume I per exercir la seva feina de guaridora i que d'alguna manera doncs, li treta pel fet de que era com convilatana nostra, no? Vull dir que era una mica... N'hi haurien bastantes senyores per poder parlar, però aquesta em servia d'excusa per parlar del paper de les dones i el moment en què es va acabar i ella doncs, es va salvar perquè tenia una bula per poder ser exercida metgessa. En el moment aquell en què els homes volien el poder sobre la salut de les persones, en què les dones que tenien aquest poder estaven com clandestines, no? Eren dones que podien estar condemnades si queien en desgràcia. Penseu que el tema de la crema de bruixes va durar tant temps i va estar a països, Anglaterra, Itàlia, a França, i a Espanya, sobretot a la zona dels Pirineus. Vull dir que és una zona on les bruixes van tenir com mala història. Però les classes pudents, les dones de les classes pudents van trobar una altra solució molt més interessant, evidentment, que era prendre vots i posar-se en un convent, anar-se en un convent. Doncs els convents es van convertir en espais de llibertat. Elles podien fer el que volien fer, era senzillament el pagar la dot per entrar al convent. Hi ha dues dones aquí posades, que són l'Hildegarda de Bingen. L'Hildegarda de Bingen és una dona que sí que té bastanta informació sobre ella, i hi ha llibres de biografia. Però una senyora totalment... va ser música, va fer astronomia, va dedicar-se a l'agricultura, era una dona superpolifacètica, també es va dedicar a la salut. I l'altra, que és la Gerrit de Landberg, aquesta senyora era més... com més, vull dir, va crear un hospital, era com més dedicada a la salut i el seu llibre, que es diu Hortus Deliciorum, aquest ha arribat als nostres dies, vull dir que hi ha empremtes que sí que les podem o es poden consultar. Hi havia un altre col·lectiu de dones que, sobretot a la part de Flandes, es van també buscar un nou model de vida, que són les beguines i els beguinatos, vull dir que serien una mica les solucions d'aquell moment de la història. Quan ja passa el temps i la història de l'edat mitjana acaba, l'escurantisme de l'edat mitjana doncs, acaba, la cosa s'anima una mica i comencen a sortir com opcions per a les dones. És el que en la primera diapositiva posava a les ciències blandes, no? Les ciències toves. És a dir, va haver-hi un moment en què les dones van decidir que perquè es podien entretenir
fent, recollint plantes, dibuixant plantes, recollint objectes naturals. No? Llavors, aquestes dones van aprofitar aquest espai que se'ls donava, que no era una ciència oficial, perquè en aquell moment doncs, no es podia fer, no hi havia experimentació, estava prohibit. Van treballar a casa seva doncs, dedicant-se a el que serien les naturalistes. Aquestes naturalistes sí que d'alguna manera han deixat, es poden llegir coses, es poden tenir dades més concretes, no? En el temps s'han donat més pistes, i jo n'he seleccionat com una de cada història, no? Una mica, perquè, per parlar-ne avui. Mireu, la Maria Sibila Merian, aquesta senyora està ara com en alfa, perquè m'he donat compte al revisar llibres de text que en els llibres de primer de l'ESO, que es parla dels animals, com que ella va ser la que va descobrir el tema de la metamorfosi, va descobrir o va descriure, més bé més que descobrir, va descriure el tema de la metamorfosi de les papallones, doncs ara en els llibres de primer de l'ESO que parlen del tema de la naturalesa, ja hi surt, he vist que ja hi sortia. Bueno, Maria Sibila Merian té un... Per mi és un... Jo a vegades sempre dic, un dia faré una conferència de les que m'agraden, de les meves referents, no? De les dones que jo... Mis admirades biòlogues, que els dic jo en el meu blog. Llavors, la Maria Sibila Merian és una senyora que es va quedar vídua i classificava en sers vius i dibuixava de meravella. Us recomano que us poseu al Google Maria Sibila Merian dibujos i veureu quines coses. Ara, en febrer, a Madrid, em sembla que s'inaugurava una exposició en el Jardí Botànic sobre els seus dibuixos. Doncs aquesta senyora seria naturalista i viatgera, o naturalista i viatgeres, com li vulguem dir, perquè ella, als 52 anys, em sembla, se'n va anar amb la seva filla a Surinam, a la Guaiana holandesa, ella era alemanya, però vivia a Amsterdam, se'n va anar a Surinam a estudiar sers vius. I, evidentment, imagineu-vos la situació d'aquest segle, com una dona d'aquesta edat viatjant amb la seva filla a un lloc tan lluny i amb un viatge tan llarg, i va tenir que tornar perquè es va posar malalta. El de Jean Barret, que també és viatgera, té com un altre component, i és una viatgera disfressada d'home. Vull dir que un recurs, davant de les prohibicions es van anar les dones desenvolupant mecanismes per poder fer el que volíem fer, o per almenys intentar-ho, no? I llavors aquesta senyora es va embarcar en un... Era l'ajudanta d'un botànic, el Comomín, sembla que es diu. O la gent que sou de botànica, potser el coneixeu. Aquest home feia uns viatges tipus Darwin, no? Donar la volta al món i recollir exemplars i després portar-los als principals museus d'Europa. Llavors es va endur ella, que era la seva minyona, a casa seva, però la va disfressar d'home per poder-la embarcar, perquè les dones no podien anar als vaixells, i té una vida molt tormentosa. Bueno, aquesta senyora, com a mi, es va quedar sec, llavors ella era la que baixava i recollia les plantes, i pujava, les ordenava, tota la feina de recol·lectora. La gent del barco va començar a sospitar sobre si era dona o no era dona. Al final van descobrir que ho era, la van deixar tirada a una illa i allà va estar fent de tot fins que va tenir diners suficients per tornar a França. I al final va aconseguir que el govern francès li donés una paga per tota la seva feina que havia fet. Per exemple, les bougainvillees les va descobrir o les va recol·lectar ella, com si diguéssim, per primera vegada. Un altre camp de les naturalistes era el tema d'estudiar fòssils. No? Llavors, la persona que també està bastant últimament en els llibres de text és Mary Anning. Mary Anning era una noia anglesa que vivia al sud de... a la zona de Dorset, que hi havia unes roques sedimentàries molt,
molt potents amb molts, i ella recollia fòssils. Es va quedar, ella i el seu germà es van quedar orfes molt joves, i abans van muntar una botigueta per vendre els fòssils que trobaven. I aquests, vull dir, va ser la gent, els científics, viatjaven al seu poble a recollir els, a comprar els seus fòssils que després depositaven als museus, i evidentment es va morir sense que ningú li reconeixés el mèrit, a pesar de que elles inclús s'han trobat cartes que es cartejaven amb Darwin i tenien tots els paleontòlegs de l'època, no? Però bueno, el tema de l'ocultació és comú a totes elles. Fixeu-vos, tal com diu aquí, va trobar fòssils de gran tamany, no? Un reptil volador, un peix grandíssim. I ara mireu la foto que està seleccionada perquè tenim doncs, un esquema dels dos fòssils que va trobar i una mica doncs, que el seu nom està com recuperat perquè inclús a Mozambique doncs, els sellos de correus s'hi dediquen. No? Aquestes dones que no podien fer ciència oficial però que tenien inquietuds, un sistema, un mecanisme que van trobar era treballar amb els pares, amb els germans, amb els marits. Llavors, totes les seves aportacions a la ciència han estat amagades com i atribuïdes a la part masculina de l'associació. No? Llavors, aquí tenim a la Sofia Brahe i a la Carolina Herschel, que les dues es dedicaven a l'astronomia, eren astrònomes, ajudaven els germans a fer observacions i la Sofia i el Ticho van descobrir van ser els primers que van visualitzar les òrbites el·líptiques que després va fer servir el Kepler pel tema dels planetes i la Carolina Herschel, ella sola, bueno, ella i el seu germà són els que van descobrir o veure per primera vegada a Urano i després doncs, moltes nebuloses i molts estels. Ella té com constància de 8 estels. La nota anecdòtica d'ella era que primer es dedicaven a la música, se'n van anar a estudiar música, després van començar el tema de l'astronomia i ella era la que feia observacions totes les nits i li passava les dades als germans i es dedicava a cuidar el germà, que es veu que tampoc devia ser molt de fiar. I la gent que ha estudiat la seva biografia diu que la millor època que té la Carolina Herschel i que va ser quan va poder fer observar ella sola coses per si sola va ser quan el seu germà es va casar. Llavors ja es va treure de feina una doble jornada de treball, només es va dedicar a l'astronomia. La Mary Horner Lill és la dona del Charles Lill, el pare de la geologia, era malacòloga. L'única cosa que es coneix d'ella era que havia recol·lectat i classificat tots els cargols i tots els mol·luscs de les Illes Canàries i també l'únic que se sap és que va ajudar el seu marit a tota la seva tasca de geòleg i les dues úniques referències que hi ha en els llibres escrits sobre el marit a l'època, un fa referència amb ella dient que era molt mandona i molt mal gènit, és a dir, que la feina no comptava, i un altre que devia ser més, també tenia la cap més clar, que deia, ojalà algú hagués pogut saber realment quina cosa era la que havia fet el Charles Lill i quina cosa era la que havia fet la Mary Horner. És a dir, que per almenys doncs, reconeixia que la senyora treballava en el tema de la geologia també. I l'última, que també teniu aquí, és la Gertrude Clotilde Davenport. Aquesta senyora, el Davenport, és el que va recuperar les lleis de Mendel i evidentment, treballaven junts, ella era zoòloga, però no es tenen masses dades de quines són realment les seves aportacions en aquest treball. Si jo l'altre dia que repassava això, vaig mirar en internet a veure què trobava, a veure si hi havia alguna cosa més. Només hi ha com dues o tres entradetes de Wikipedia per en anglès, però en castellà no hi ha res. I això que hi ha gent que treballa el tema de dones i ciències que té com treball posar cada dia una dona a la Wikipedia nova, no?
doncs no ha cobert cap expectativa, es veu que no. O no hi ha informació o no se sap, però sí que hi ha pistes suficients per pensar que treballàvem amb el marit. I per acabar el tema dels naturalistes, dues espanyoles, que són la Blanca Catalano-Con i les dues germanes aragoneses, una era botànica i l'altra era entomòloga, i les dues, evidentment, estan, hi ha moltes referències sobre elles recents, de gent que les ha recuperat mirant arxius a Saragossa, i la Blanca, que era la que treballava com més consciència, que devia ser més consciençuda o li dedicava més temps i treballava amb el botànic Will Comin, doncs aquesta és la primera persona a Espanya que té una espècie dedicada a ella, que és una saxífraga blanca, es diu saxífraga blanca. Bueno, hem dit que sempre hi ha recursos per treballar, no? Hem una mica passat a les naturalistes, tornem a la medicina, que ha sigut com el cavall de batalla de tot el tema que porto fins ara parlant, no? Doncs, a l'època de l'edat antiga, vull dir, quan he parlat de metgesses, jo no he parlat d'Agnodice. Agnodice, aquesta és una medalla que està en el museu a París, és una senyora grega, segle... Aquesta senyora exercia la medicina entre les seves... Era de l'alta... de classe alta, exercia la medicina entre les seves amigues i totes les dones de tots els poderosos, i la vestida d'home. Quan es van descobrir, la volien castigar amb multes i castigs físics, i l'anècdota important és que les dones que havien sigut les seves pacients van fer com un moviment de protesta i van aconseguir que li treguessin el càstig i que pogués seguir treballant com a metgessa però sense necessitat de disfressar-se. Els altres dos eren James Stuart Barry i la Henrietta Faber-Cavan. Els dos era època que no podien estudiar medicina o època en què les dones no podien exercir la medicina. Llavors el James Stuart Barry durant tota la seva vida es va disfressar, va ser d'home, només van conèixer que era una dona quan li van fer l'autòpsia, quan es va morir. Era un home que era un home o una dona que va, com a home, va ser metge militar, va treballar a Àfrica, va treballar a Crimea, va treballar a Malta, i és la referència de la primera cesària que es coneix, la va fer ella a Àfrica. I bueno, doncs, quan van tenir la sorpresa de que no era el James Stuart, sinó la Mary, pues, van decidir que no prenien cap mesura i està enterrada amb el seu nom, que és el seu nom de senyora. I l'Henrietta Faber-Cavan, hi ha pel·lícula, la millor hasta l'heu vist, era una senyora que també es va quedar vídua, es va vestir d'home, se'n va anar a París, va estudiar medicina, va treballar amb les tropes de Napoleó i va estar inclús a Espanya treballant en un hospital quan l'època de la invasió francesa, però va acabar visquent a Cuba, inclús es va casar per amagar les crítiques o les sospites que podien haver-hi sobre el seu gènere, i al final es va descobrir i va acabar a monja. Hi ha una pel·lícula, vull dir que jo l'he vista, està bé. I ja una mica passem un altre salt i arribaríem al moment en què començaven a poder accedir a les universitats les dones per estudiar medicina. A Espanya va fer-ho per primera vegada el 1910, va ser quan van poder les dones accedir a les universitats
i poder exercir després en organismes públics el que estudiava. Però aquestes dues, aquestes tres, la de Dolors Aleu, la Martina Castells Vallespí i l'Helena Macera Rivera, són les tres primeres metgesses que van fer medicina abans de que poguessin anar a la universitat. En principi, a veure, que si jo aquí sempre em lio amb la història, la Dolors Aleu va aconseguir treballar per primera vegada, ja amb doctorat i tot, a 1882. La Martina Castells també va aconseguir el doctorat a 1882, encara que va començar a estudiar medicina una miqueta més tard que l'altra, però perquè la Dolors Aleu va tenir que esperar-se 3 anys per poder fer el doctorat, perquè en principi no li donaven permís. I la que va tenir la història més difícil va ser l'Helena Maceres, que no va acabar la carrera. Les tres van entrar a la universitat perquè no estava prohibit. Vull dir, no hi havia una llei explícita que digués que estigués prohibit. Venia per tradició que no, les dones no estudiaven i ningú pensava que les dones volguessin estudiar medicina. Llavors, tant la Leu com la Castells eren filles de famílies de metges i van demanar com una espècie de bula per poder entrar a la universitat i estudiar. I l'Helena Maceres ja, vull dir, es van crear en aquell moment, vull dir, no sé, tenien que anar estar aïllades del reste dels companys, algunes tenien que estar darrere d'un biom, vull dir, unes dificultats per amagar-les terribles. Però en el moment en què ja es va, com que molta la gent es va com remoure de que les dones estiguin estudiant medicina, la gent em refereixo al professorat, el professorat masculí, doncs van també crear una nova llei, o no sé exactament quina era la terminologia, per dir que no podia tornar a estudiar ningú a la universitat, no podien entrar a medicina ningú més, si no estaven en aquell moment que va sortir aquesta llei dintre. Llavors elles les tres són les tres. Com que no era permès, no treballava en un organisme públic, doncs la Leu és ginecòloga, la Martina Castells era pediatra, es va morir molt jove, treballava a Reus, i l'Helena Maceres, se van acabar la carrera a Madrid, es va enfadar i va decidir que no es presentava a l'últim examen, total que no va tenir mai el doctorat per poder treballar, però va aprofitar el temps i va fer mestre i al final va treballar de mestre a Menorca. Vull dir que tot són complicacions. Un altre capítol de greuges seria el tema de les... El que he posat, científiques sense sou, però que també, en alguna manera, a vegades apareix com nepotisme universitari. Tant la Maria Goppermayer com la Gerti Teresa Cori i l'Emmy Noether, les tres serien tres científiques que van treballar... vull dir, la Maria Goppermayer és Premi Nobel, la Gerti Cori és Premi Nobel... i l'Emmy Noether no, però bé. Les tres van treballar i van desenvolupar la seva carrera professional sense cobrar. Les dues primeres, la Maria i la Teresa Cori, se'n van anar a Estats Units, i als Estats Units en aquell moment de la primera, la Guerra Mundial i de la crisi econòmica, va decidir, se li diu nepotisme però no és per família, sinó va decidir que només podien pagar els homes, només es podia pagar els homes, perquè els homes tenien que alimentar les seves famílies i les dones no. Llavors les dones que volien treballar, doncs ho tenia que fer sense sou o mig clandestines. Per exemple, la Maria Mayer, el que treballava, la van deixar treballar al sòtano de l'edifici
I com que era alemanya, doncs la tenien com a traductora de les cartes de l'alemanya a l'anglès. Vull dir que era com la seva feina oficial, però no cobrava. Però bueno, ella seguia fent ciència amb el seu equip que estava allà. Els Cori, que tots dos van guanyar també Premi Nobel pel tema de la síntesi del glucogen, també van estar emigrar als Estats Units per fer investigació amb més recursos, també li van negar el sou amb ella, però van una mica com ser una mica més bel·licosos i van seguir fent ciència de manera amagada, de manera... Però se'ls descobria, els amenaçaven, els es canviaven d'universitat, però bueno, així van fer la seva vida. I la Emmy Noether, que és matemàtica, aquesta senyora té un teorema que seria la base de la física teòrica. Aquesta senyora era filla d'un professor, primer doncs, donava classes com en comptes del seu pare, però no podia aparèixer el títol, evidentment sense cobrar a Alemanya. Després va tenir persecució perquè, com que eren jueus, doncs va tenir que començar a donar classes a casa seva, evidentment tampoc cobrava, i només després de 20 anys de treballar va tenir el primer sou. I va ser als Estats Units i només va poder, com diguéssim, cobrar 2 anys perquè es va morir. Vull dir que tot és... I per últim, en aquest capítol de desgràcies, agreuges i totes les coses que hem anat veient de com, a pesar de tot això, la gent ha anat, les dones han anat fent ciència i les han sigut recuperades perquè, evidentment, ha sigut un treball de recerca, de buscar trajectòries vitals a base de mirar referències o llegir llibres o veure opinions de col·legues masculins, no? Aquesta autoritat masculina que és la que feia els llibres i per anar tirant del fil per poder saber. Hi ha un altre capítol que jo li poso d'aquí científiques ocultes, que és el tema dels cognoms. Quan en un llibre de text, quan en una notícia, quan en un paper d'un congrés hi havia un cognom i hi preguntaves, la gent sempre es pensa que és un home, que la imatge de la ciència és una imatge masculina. Llavors, per exemple, jo tinc retalls de premsa de la Viruté Galdiques, perquè Viruté no és un nom, no és una Maria, no? Llavors, notícies del diari o reportatges que deia els primatòlegs, no? Perquè pensaven que era un home. En el tema de la Lynn Margulis, us he posat aquí un retallet perquè ho veieu, com deia, com que Lynn tampoc és un nom que sapiguéssim si era o la L. Margulis, doncs deia aquí en aquest, el biòlogo americano, Lynn Margulis. Això estava en un llibre de Salvat, vull dir, són llibres antics i són restes antics, però bé, aquesta és la història que hem anat aquí tots els que en un moment quan ens demanen noms no sabem posar noms, no? I la Virginia Apgar també és un nom que també tothom que ha tingut una criatura la tindria que conèixer o reconèixer, que és quan una criatura neix, li fan un test, que és el test d'Apgar, que és allò, té un 7, un 8, si respira, si no respira, no sé, això quan ho sabeu, quan un... Llavors, l'Apgar és una Virgínia, però era el test d'Apgar i ningú sabia qui era l'Apgar, o per almenys durant molt de temps no s'ha sabut qui era l'Apgar. I un altre capítol, que també quasi que mereixeria un tema a part, és el de els invents. Les inventores no podien patentar. Estava prohibit que les dones patentessin els seus invents. Llavors, també s'ha reconstruït la història de les dones inventores, però moltes no se saben si són dones o no, perquè els invents estaven patentats amb el cognom d'un familiar o d'un marit o d'un inicial. Llavors, tampoc se sap l'autoria d'aquest invent. I aquestes serien les científiques ocultes. Bé, no sé a veure com anem. Uf. Passaríem a ara. Què passa ara? No? Llavors, per saber què passa ara, aquí tenim el títol d'una revista que va sortir el dia que la Rosalind Yalow va guanyar el Premi Nobel, que era Cuina, neteja i guanya un Nobel. Doncs, pues, bueno. Algunes dades per veure com està la situació. Aquí tenim el número de dones que hi ha en els àmbits educatius. Aquestes són xifres del Ministeri d'Educació, encara que
apareixen pel 23 quan les obres són del 22 o del 21. Us he posat en vermell el món de la ciència com el tenim. No? En ciències estem les homes i les dones equiparats. La informàtica és un tema d'homes, no? Un 14% només hi ha matrícula treballant a informàtica, i el de l'enginyeria i l'arquitectura un 29%, i evidentment a la salut és un 72%. És a dir, de cada 10 persones que dedica a la sanitat, 7 són dones. I això, d'alguna manera, té que veure amb el tipus d'ensenyament que fem i amb el tipus d'estereotips que tenen associades les persones per gènere. No? El tema de cuidados, que ja feien les del Neolític, segueix sent un ensenyament que segueix perdurant en les dones. Vull dir, llavors, ara ja no cuiden només els marits i els fills i els avis, sinó que han après a cuidar a més gent. Llavors, tota la salut, tot el que són cuidados... A pesar d'això, fixeu-vos el problema de l'idioma, que està ple de notícies quan surten els mèdics i les infermeres. No? Vull dir que segueix perdurant el tema de que el mèdic és una figura masculina quan en realitat són mèdiques. No? Inclús, bueno, doncs aquí tenim unes xifres, que seria cosa que hi ha per fer. Aquí tenim una gràfica, que és la gràfica que es diu de les estisores, que és la presència de dones en els nivells baixos. Hi ha més dones que a nivells baixos de l'escala, no? Vull dir que seria des que entren a la universitat fins al màster, us doneu compte, hi ha més dones que homes fent-ho, però en el moment en què pugem als càrrecs de més prestigi o de més alta, hi ha un canvi de direcció i tenim aquí un 72 i un 27. No? Això és el que ens serveix per parlar una mica més endavant del sostre de vidre. No? Vull dir, aquestes són les dificultats que tenen les dones que es dediquen a la ciència en aquest moment, que seria el sostre de vidre. És a dir, aquesta incapacitat que hi ha per poder equiparar-se a la presència dels càrrecs d'alts nivells amb els homes. Hi ha moltes raons que s'estudien, a part de les raons de trajectòries vitals, estan les raons de que la productivitat, doncs les dones són les que cuiden, les dones són les que tenen la maternitat, tot això influeix en que baixi el rendiment. Evidentment va canviant, però molt lentament. Crec que falten 200 anys perquè estiguem en tots els nivells que sigui, que sigui una paral·lela, no sigui unes estisores. No? I l'altre dia llegia a La Vanguardia, aquests dies que sortien notícies d'això, deia un titular, les dones comencen a trencar el sostre de vidre, i la dada que donava de que trencaven el sostre de vidre les dones espanyoles era en el número de publicacions. No parlava d'això. El tema, els altres factors que influeixen en la trajectòria professional de les dones científiques és el tema de la conciliació familiar. No? Vull dir, les dones són les que primer cuiden les criatures i després cuiden els seus pares. Evidentment, això, la doble jornada fa que el rendiment científic sigui... Vull dir, elles sí tenen horari, ells no tenen horari. No? Al mateix temps, per exemple, en l'època del Covid i del tema del confinament, va disminuir la productivitat de les dones que feien ciència, perquè evidentment les que estaven a casa ja tenien la casa, el fill, i després tenien com 3 jornades de feina. No? Vull dir, mentre que els homes que estaven en el seu ordinador, doncs molts devien estar sense fer, sempre tenir aquesta càrrega. Un altre problema que també hi ha és que normalment els científics i les científiques tenen parelles, llavors és important saber en una parella de científics qui és qui. Vull dir, és important saber qui s'adapta a qui. I és important saber, i es nota molt amb això, quan hi ha congressos o reunions en el que va la parella, normalment la imatge que es transmet o la imatge que s'interpreta és el científic és ell, ell és l'ajudant. Vull dir, això també és un problema que es crea en aquesta història. Com se seleccionen els projectes, com es promocionen, un altre problema.
el reconeixement d'alt nivell, i ara ho desenvoluparem també més, i el tema últim, que ara sí se'n parla més, que és l'efecte Matilde i el mito a la ciència. Bé, doncs aquesta seria com les coses que influeixen. Mireu, aquesta gràfica, que ja no és d'estisora, sinó que és de pinça, és en el programa Cerca aquí a Barcelona, no?, de l'any 20, com estan repartits els homes i les dones. A baix està aquestes històries estarien en el tema, les vermells són les dones, no? En quins puestos hi ha més dones o menys homes que siguin grups de líder d'investigació? Doncs el tema de l'agro és el percentatge més alt i en les ciències i les enginyeries el percentatge més baix. Mireu aquí, més desigualtats. Vull dir, era una mica dir, vale, tenim una situació legal d'igualtat legal, però la situació real no és d'igualtat i, a més, les diferències són més subtils, la gent es pensa que no les veu o no les vol veure. Doncs aquí tenim també més dades, perquè no, una mica les veieu, no, només comentar quants projectes hi ha que la investigadora principal sigui una dona, el 40%, però a les dones, a pesar de que ja poden ser o ja són, han aconseguit tenir un projecte, l'aportació econòmica que tenen és menor, vull dir, l'import concedit a les dones és un 37,7 i l'import concedit als homes és un 62, vull dir que és una diferència molt important. I hi ha dos detalls que també vaig trobar mirant aquesta pàgina de Dones i Ciència que hi ha a internet d'aquí de Catalunya, que és quantes dones són honoris causa, no? El màxim, una manera de reconèixer el treball de les dones, doncs només un 38%, i quantes dones donen la lliçó inaugural. Aquí són dades de Catalunya, aquestes, un 35,7%. Si ja deixem més desigualtats, el reconeixement del nivell són els premis. El Premi Nobel, fixeu-vos, a 64 dones de 901, això global. I del món de les ciències només n'hi ha 25. Arquitectura, 6 dones han tingut el Premi Pritzker. I no soles, sinó que han compartit el premi amb un home, no totes, algunes. No, la Zaha Hadid era sola, però hi ha més que són compartits. No? La catalana era compartit. La informàtica, 3 dones. La medalla Fields de Matemàtiques, que com que no hi ha el Premi Nobel, hi ha el tema de 2 guardons, és una dona a la medalla Fields i 2 dones al Premi Abel. Vull dir que per això queden 200 anys per recuperar. Però hi ha dones que han estat o han merescut el Premi Nobel i no se'ls ha donat. Seria una mica un exemple del que després diem que és l'efecte Matilde. És a dir, gent en la que no se'ls ha reconegut i, a més, doncs, a vegades se'ls ha perjudicat de manera evident que ha influït en la seva carrera professional. Tots tenim la Lise Meiner, la fissió nuclear, la va treballar conjuntament amb l'Otto Hahn. A l'Otto Hahn li van donar el Premi Nobel, amb ella no. La Rosalind Franklin, la història de l'ADN és ja bastant coneguda, no? Watson, Crick i Wilson, Premi Nobel, ella no. Ella era la que tenia la foto del 51 de la doble hèlice de l'ADN. El Wilkins li treu la foto, els ensenya al Watson i al Crick, i el Watson i el Crick doncs, fan servir la seva foto, la doble hèlice, per establir la seva teoria. Evidentment, era un treball conjunt, no és que els altres no ho havien treballat, però vull dir, el reconeixement se'l mereixien, si cas, tots 4. Després, quan ja s'ha reivindicat la figura de Rosalind Franklin, ja s'ha dit, no, és que com que els Premis Nobel no se'ls hi donen als morts i ella es havia mort, doncs ja no li tocava. Però tampoc parlen que ella, quan va passar això, se'n va tenir que anar i buscar-se feina a un altre puesto. La Jocelyn Bell Burnell, hi ha una, no sé, la millor la veu llegir, hi ha un article del País de l'any, una entrevista feta aquí a Barcelona, aquesta senyora devia venir a Cosmo Caixa, no sé exactament, no diu on, una entrevista llarga que explica
la seva vida professional. I és, vamos, és un material esplèndid per fer-los llegir a l'alumnat i que se'n donin compte que totes les coses que us he anat jo aquí donant idees estan plasmades a la vida d'aquesta dona. Aquesta senyora va fer la seva tesi doctoral mirant, fent observació. Ella era física, volia ser astrònoma, astrofísica volia ser, i va ser la descobridora dels púlsars, que ella és molt divertit perquè explica que primer es pensava que eren els extraterrestres que li enviaven missatges. Bueno, doncs aquesta senyora que va descobrir els púlsars, el Premi Nobel li van donar al seu director de tesis i al jefe del seu director de tesis, i amb ella no. I a més també la van degradar i suposo que decepcionada va abandonar i després ha tingut una vida bastant difícil, evidentment. Doncs en aquesta entrevista ho explica tot, explica com comença, com descobreix, com li fan, com li diuen, com no sé què, com li influeix la maternitat, tot. Vull dir que és com una lliçó de greuges, però concretats en una sola persona. I la Marina Grunberg Monago seria l'ajudant del Severo Ochoa, Severo Ochoa Premi Nobel, ella no, fent la mateixa feina. I a més, vull dir, ella va descobrir el tema, els dos ho van publicar per separat, la mateixa història, però i ella estava com molt dolguda de que ni siquiera quan li van donar el Premi Nobel al Severo Ochoa hagués dit que havia part del treball l'havien fet junts. Bueno, l'efecte Matilde seria justament el que acabem de veure ara, no? El despreci i la manca de reconeixement del treball de les dones, que normalment s'aplica als col·legues masculins. Aquest és un concepte de 1993, que va una historiadora de la ciència, que es diu Rossiter, que va instaurar en contraposició a l'efecte Mateo, que era una investigació que s'havia fet en què els homes que tenien més prestigi eren els que seguien rebent més. No, l'efecte Mateo era qui més té, més rep. I llavors, en aquest cas, li van dir Matilde en honor a una sufragista americana que tenia el nom de Matilde. L'Associació Espanyola de Tecnologia, l'AMIT, va, a partir del 21, i conjuntament amb el tema del Dia de la Dona i la Nena a la Ciència, va fer una campanya que segueix tots els anys, que es diu No Más Matildes, d'alguna manera per poder denunciar i que totes les dones que puguin dedicar-se a la ciència o puguin transmetre el seu treball a les escoles, i per això el dia 11 les científiques es dediquen, hi ha una espècie com de banc de dones que poden anar als puestos a explicar com és la seva feina. I ja per acabar, què passa en els col·les, no? Què passa en els instituts? Pues una mica el mateix, que les dades dels instituts són les mateixes que les que hem vist abans en la universitat. Informàtica, 17%, sanitat, 76%, ciències, un 47%, i això seria batxillerats. Els cicles formatius de grau superior, doncs també el mateix tenim. Informàtica, 13, sanitat, 76, una química, un 54. Fixeu-vos que la informàtica, en comptes de pujar, està justament tenint un efecte rebot i ara està baixant. Hi ha menys gent dedicada, menys dones dedicades a estudiar informàtica que homes. I, evidentment, es dediquen a estudiar medicina, biotecnologia, no? Coses relacionades amb la biologia. Ai, ara no. No em passa. Què he fet malament? Ah, val. Llavors, per què l'alumnat fa aquestes tries? Mira, avui parlava amb un company que treballa a l'Institut de la Garriga, potser vosaltres que esteu aquí també em podríeu corroborar la dada. M'ha dit que biologia, els dos cursos de biologia que té, són, hi ha hagut anys, fa un any sembla que m'ha dit, que només hi havia noies, i ara sembla que tenia 10 noies i 2 nois en una biologia de segon de batxillerat. I a quart de l'ESO em sembla que només tenia noies i no tenia la biologia cap noi. Llavors, no sé massa quin és
l'explicació que es dona això. Evidentment, l'explicació va relacionada amb el percentatge de gent que fa medicina o la gent que treballa a sanitat, perquè la biologia en aquests nivells la trien la gent que després doncs, vol fer una carrera sanitària. Llavors, quan diem per què no hi ha més dones en altres camps, no? Estem pensant, evidentment, en les dades que us he posat abans, tant l'arquitectura com l'enginyeria no hi són, la informàtica, no? Els percentatges són molt baixets. No, no. En principi, si estem 50% de població d'un gènere i de l'altre, les carreres tindrien que estar repartides igual si la igualtat fos així. No? Llavors, unes interpretacions que es donen és, en principi, no hi ha referents, vull dir, la gent necessita voler assemblar-se a algú, voler tenir una referència que l'impulsi a fer una determinada feina. No? Vull dir, no hi ha referents, amb la qual és una funció que sí, el professorat pot ser, que és presentar referents als llibres de text, conèixer i treballar aquest tema. Una altra cosa és que tampoc hi ha carreres que les noies els resultin atractives perquè saben que tenen poques expectatives de promocionar, doncs la maternitat és un factor que les empreses doncs, fa que les rebutgi, o el tema de que també pensen que les dones no manen bé i llavors tampoc els interessa, necessiten una autoritat, necessiten llocs de feina que siguin masculins. No? I la imatge que es dona de la ciència, doncs, potser tampoc coincideix amb els interessos que les noies puguin tenir perquè els agradi aquesta ciència més dura, més abstracta. No? I després hi ha una altra cosa que jo quasi se mereixeria una conferència, que seria el tema de per què les noies o per què les nenes a partir dels 5 anys ja decideixen, hi ha estudis i investigacions que ara no tinc temps per explicar, tant fetes aquí a Barcelona, a l'UOC, com a Amèrica, que és que a partir dels 5 anys ja decideixen que no els agraden les matemàtiques o que no són bones per les matemàtiques o que no entenen les matemàtiques. I a partir d'aquí els va creant una inseguretat que fa que sempre tinguin com por de no fer-ho bé. I això és el que ara es parla del síndrome de la impostora, però no és un síndrome de les criatures petites, és un síndrome de tothom. Jo porto a la millor 10 anys explicant aquestes coses i ahir dormia malament, perquè mai penses que ho faràs bé. I això és una cosa que està lligat al nostre gènere i que d'alguna manera com a profes tenim responsabilitat. No sols els profes, sinó la societat, els pares, les mares, tota aquesta gent que pensen que la igualtat existeix, però seguim educant a les nenes perquè siguin nenes i els nens perquè siguin nens, en la qual cosa avancem doncs, així, molt a poc a poc. Com es pot treballar en els centres d'ensenyament? Doncs, evidentment, presentant referents, reconeixent i actuant sobre les situacions de discriminació que hi ha i identificar els aspectes sexistes que encara segueixen estant en els materials escolars. Penseu que el professorat, entrem a les aules amb una maleta on tenim les nostres experiències, la nostra ideologia, les nostres creences. I amb aquesta maleta és amb el que nosaltres establim una relació amb l'alumnat. I, evidentment, aquesta relació pot tenir molta càrrega que no sigui d'igualtat. I això és una feina que tenim que ser conscients d'analitzar com ens relacionem amb els alumnes i com ens relacionem amb les alumnes. Fem el mateix, ja se sap que no, eh? Vull dir que sempre donem més protagonisme als nois que a les noies. En fi, tot un cos teòric sobre aquesta història que us convido a que la investigueu. El tema, vull dir, un altre tema és el tema el que està aquí posat de construir estereotips i que les ciències no siguin les ciències fredes, sinó que siguin les ciències que incorporin els sabers i quotidians i l'autonomia personal i les cures. Corro perquè veig que hi ha una cosa. Mireu, i he analitzat, no sé com ho veieu de petit, ho veieu bé? He analitzat aquests llibres de text que són nous. No? En principi estan canviant els llibres de text entre l'any passat i aquest any. Aquí teniu que, a pesar de totes les mesures que hi ha, el número de dones
i d'homes que hi ha. Només hi ha una, en vermell, només tenim l'únic llibre de la McGraw-Hill que té més dones que homes dibuixats o presentats o esquematitzats al llibre. Els altres segueixen tenint més científics que científiques pintades. Pintades, fotos, el tipus d'imatge que pensem. I després, m'he adonat que tenen com unes normes, i per exemple, doncs ara els cossos no tenen cap, només surten mans, en fi, això quan explica el cos. Però segueixen havent-hi les coses més profundes, les que normalment segueixen educant a les nenes per nenes i els nens per nens. I, per exemple, una de les coses que sempre es miren és quin és l'ordre que hi ha de l'aparell reproductor. Normalment, en els llibres de text que jo feia servir, i que segueixen, aquí n'hi ha algun que també ho he trobat així, el masculí va primer, el femení va després. Quan si fem servir les normes de redacció, la F va abans que la M, no? Per exemple. Vull dir que hi havia una raó ideològica en aquest repartiment. I després imatges, que jo he posat aquí estereotips, bueno, que també hi ha molts cognoms que no saben el que és. No? La història que us he explicat, per exemple, tots els temes tenen el desenvolupament sostenible. No? Tots els llibres hi ha un capítol dedicat al desenvolupament sostenible. Pues no els costava res posar la Gro Harlem Brundtland, que és la que va institucionar l'informe Brundtland, perquè per això es diu així, el futur possible. Pues no hi era. Després, no sé què més... Okazaki, dels fragmentos Okazaki, que abans ho parlàvem amb la Mercè, tampoc ningú es pensa que és una Okazaki. Pues serà un home. No pensem que sigui una dona. Però aquesta seria la feina que hi hauria de fer, no posar 5 dones i 4 homes perquè ens han dit que tenen que ser-hi, sinó fer-ho a consciència i en profunditat. Mireu, i aquí d'alguna manera acabaria. Aquestes són fotos d'aquests llibres que acabo d'analitzar. Fixeu-vos en aquesta cua del supermercat. Sempre hem d'aprendre com a profes, fer veure, ser crítics amb les imatges que tenen les criatures en els llibres o les coses que anem veient, perquè desenvolupin un esperit crític respecte a quins papers la societat espera que facin. Aquí és un llibre, aquí diria, bueno, doncs hi ha tants homes com a dones, però què fa? La caixera, l'acabar amb la criatura, el carro de la compra, vull dir, hi ha un repartiment totalment de papers. No? Una altra de les coses que hem de fer com a profes és analitzar quin és el comportament que tenen les nostres alumnes i els nostres alumnes en els espais. Espais, laboratoris, aules, no? Qui fa servir els instruments i qui mira? Pues fixeu-vos aquests dos dibuixos, qui mesura i qui mira? La senyora, la noieta sentada al banc i l'altre és el que mesura, no? O aquí, el que fa servir la tablet i el que està al costat. Vull dir, aquests són realment la transmissió de papers que l'alumnat veu i interioritza i reprodueix. Aquí tenim a la Immaculada Herrera, que seria dir, oh, aquest meu llibre hi ha una senyora. Però aquesta senyora, hija de la gran pianista. Si hagués sigut un home, haguéssim posat de qui era fill? No. I un nom que no he trobat a cap puesto, que tots els llibres treballen el tema de les capes de la Terra, i tenim una discontinuïtat, que és la discontinuïtat de Lehmann, i la Lehmann és una Inge Lehmann, que és una senyora, pues com ningú. Aquesta senyora no surt. Vull dir, la conclusió que hi ha arribat després de tots els llibres aquests que m'he mirat és, vale, hem netejat la imatge, hem blanquejat els llibres, però no hem profunditzat en el tema. I segueix sent una feina que li toca fer als profes en el dia a dia a les seves aules. Bueno, pues aquí tindríem les propostes per corregir desigualtats, que és analitzar i denunciar totes les diferents desigualtats que veiem, que hi hagin plans d'igualtat als centres però que es compleixin, no tinguem el títol però no el siguem, i d'alguna manera és el paper que tenim com a gent que investiga, com a gent que ensenya a l'escola, com tots els que esteu aquí, és visibilitzar les desigualtats i intentar corregir-les. I per acabar, us poso dues senyores, que les coneixeu, dues dones d'una trajectòria llarga professional,
en el que i d'entrevistes i tret frases. La Margarita Sales tenia un discurs més llarg en el paper que jo vaig trobar, però en el fons coincideixen. D'alguna manera, elles han aconseguit arribar, o va, bueno, Margarita Sales va morir, van aconseguir arribar, i la Pepita no. Han aconseguit arribar on volien arribar, probablement, però totes han passat per un llarg procés d'efectes Matildes, desigualtats, i etc. Doncs una mica com a reflexió. I ho deixo com obert, encara que ho he posat, però no n'he parlat mai. Igual que ara estem en fase de si acabó, no? O de mitús, pues també s'ha obert ja l'espita dels mitús a la ciència. I hi ha denúncies de gent, de dones que treballen a la ciència, que sofreixen, doncs, acossos, abusos, que perjudiquen a la seva carrera. Unes ho denuncien, es perjudiquen. Si no ho denuncien, també ho tenen que pair i també les perjudica. Llavors, jo crec que aquest com seria el nou camí, si ens veiéssim d'aquí un parell d'anys, doncs veuríem, doncs ja hi ha un llibre d'una professora sobre això. I hi ha una novel·la que es diu Lecciones de Química, no sé si l'heu vist algú, en el que passa els anys 50, però utilitza, és una química, però utilitza totes aquestes coses que denuncien en els mitus, no? Els acossos, les degradacions, els insults, l'abús sexual, tot això, en aquest llibre. És curiós com una novel·la pot servir també com a excusa per parlar del tema. Ina, moltes gràcies. Bé, moltes gràcies per Teresa Claramunt, per la dissertació de tota del greuge. Crec que podies haver dormit tranquil·la. I ara, si hi ha alguna persona que té alguna pregunta a fer, jo agafaré un micro i el passaré. Em pensava que us havia deixat morts ja i cansats. No, per trencar una mica el gel. Però una mica pel que expliques tu, el problema està en carreres tècniques, perquè el que serien carreres més científiques, has parlat de la biologia, etc. I a més, per aquella gràfica que presentes, la gràfica amb tisora, hi ha més dones com es d'entrada. El problema és a partir de cert, amb aquestes que hi ha més dones com es d'entrada, a partir de cert punt. I jo a vegades també m'ho he preguntat i poder, igual estic equivocada, però he pensat que poder les dones prioritzem altres coses. En carreres científiques són carreres molt competitives que demanen un gran esforç. No dic perquè les dones no treballen, però a vegades són molt competitives i poder les dones prioritzem altres coses, que pot ser un element cultural, altres coses com pot ser fills, família o altres coses, poden ser elements culturals. I per això s'explicaré. Jo no sé si això, si canviarem una mica de mentalitat. I després, ara volia posar una mica d'ironia. Aquelles dades que has posat del personal docent investigador, que a partir dels 60 anys m'ha semblat veure, si no estic equivocada, que hi havia més homes que dones, era que havia aquesta dada? Que l'heu vista? Vale. Jo aquí, no, la meva ironia seria, no, poder les dones són més llestes i hem dit, bueno, doncs ens retirem als 60 anys i anem a viure la vida. M'entens? Vull dir que no... Que em sembla una opció... No sé quina... No, sí, m'estan dient que sí, has donat unes dades i el personal docent investigador estava com bastant igualat, però a partir de 60 anys... Ah, però era la part de sota de la gràfica, que jo només comentava la... Ah, no, bueno, uns números, però que havia de personal, més homes que dones. Per això dic que igual les dones ens dediquem més a jubilo i a viure una mica la vida. Pot ser que sigui així, però en el també pot ser que en aquesta franja que de 60 anys ja les dones abans ja no hi eren tampoc, eh? Vull dir que la desigualtat, ara en aquest moment les desigualtats de presència és carreres d'arquitectura, enginyeria i informàtica i matemàtiques. Aquestes són el cavall de batalla. Però aquí també hi ha un altre element i és que són les carreres de més prestigi. I les dones, els homes abandonen les carreres que les dones ocupen.
Les dones han ocupat medicina i ara els homes estan a la cirurgia i la medicina primària, tot és dona. En el fons, l'ensenyament passa igual. En el moment en què l'ensenyament es va feminitzar, l'ensenyament va perdre el maestro. I ara ja, no? Vull dir que quan les dones ocupen un espai, els homes les abandonen. Llavors, ocupen un altre en majoria. I llavors el que ens falta és arribar a aquesta igualtat que he dit que és que t'ha calculat que sigui per almenys hasta d'aquí 200 anys, no. I a mi el que em crida l'atenció és que inclús l'informàtica, en comptes de pujar, és a dir, en comptes d'avançar, ha retrocedit. I és veritat que, per que ja he corregut molt, però en aquesta última transparència que deia coses que són responsables de la desigualtat, deia, fer un altre tipus de ciència, que és una mica el que tu dius. Moltes coses d'aquestes no són atractives perquè no responen als interessos i per això deia una educació que sigui més de coses, no? Per exemple, ara la química de la cuina, no? Vull dir una mica que no ho veiem tan lluny que no ens interessa. I jo crec que això és un factor. I hi ha aquesta, jo no sé, jo crec que sí que es tardarà molt i espero que no retrocedim més. Gràcies. Hi ha alguna pregunta més? Mira, en Joan. Per la informació familiar, perquè evidentment jo també he dedicat a l'ensenyament primari i secundària, però la percepció transmesa és que normalment a les classes mixtes les noies treuen més bones notes i van més avançades. No vull justificar quin és el motiu, però senzillament és així. En canvi, quan tu presentes les teves dades a la universitat, doncs possiblement noies que estan molt més ben preparades que els nois acaben fent carreres, podríem dir, més soft. No? I com que no he seguit, perquè ja no estic en l'ensenyament, no sé si les dades PISA fa aquesta diferència entre nois i noies a l'hora de fer la valoració de la caiguda. Vull dir, han caigut més ells que elles, o tots dos, ho dic perquè també és un element que crec que és molt interessant. Bé, jo crec que l'informe PISA sí que farà dades segregades, vull dir que és perquè ja tot es presenta... Jo tampoc ho he mirat quina és la columna que ha baixat més ni quina és la columna que ha baixat menys. El tema és que les nenes són més bones. Aquesta és una percepció del professorat. Els alumnes, el professorat, com que les nenes venen, he dit des dels 6 anys, educades en la passivitat, en la timidesa, en no ser participatives, en ocupar els patis, els espais petits i els espais grans, els noms, tota l'educació que hi ha de societat social, família i escola, fa que les noies siguem més tímides, posem així en 100 condes. Llavors, són més treballadors. Però això és una percepció que vull dir, les investigacions que diuen com classificar l'alumnat no diuen que siguin... Sempre diem aquest noi és més intel·ligent, aquesta noia és més treballadora. Això és una percepció del professorat, no ni de la nena ni del nen. És un tema de com la societat veu això. Vull dir que si tu estàs en una junta d'avaluació i dones notes, no hi ha nenes intel·ligents, hi ha nenes treballadores, o es mata. I l'altre, i els nens, em refereixo fins a l'edat que jo hi he estat, que era fins a batxillerat, no? I els nens, ui, és que és llest, no li falta, amb res t'ho agafa tot. I això és un missatge. I no crec que sigui real aquest missatge. Però socialment també, bueno, es poden parlar molt de com estem al món repartits els papers, de hipersexualització de les nenes, en fi. Això augmenta molt més ara que abans. Sí. Això últim que has dit, la hipersexualització de les nenes, d'algunes nenes, no totes. Sí, però el món que guanya és els grandes hermanos, les tentacions
i coses d'aquestes. Això és el que les criatures veuen ara en aquests moments. No? I són models, aquests sí que són models que veuen, no els que ens tindrien, els referents que volem presentar a nosaltres. Bueno, el que passa que aquí molts ja no fem classes. Ja. I després hi ha uns molts joves que veig allà que no sé si voleu dir alguna cosa. Bueno, hola, gràcies per la xerrada, crec que ha estat molt interessant. Jo volia remarcar una cosa que m'ha fet, bueno, relacionada amb això que has dit, que crec que s'ha de començar a fer molta feina a les escoles, però un cop estem a la meva posició, jo ara treballo en ciència, com trenquem aquests rols? Perquè jo ho noto molt, sobretot, que són rols que ens imposem nosaltres com a dones, també. Ara, per exemple, a la investigació es veu molt que totes les feines que són de management hi ha una gran majoria de dones, inclús nosaltres a l'hora de voler escalar com a dones en el món de la ciència, ara està aquesta figura de project management a les noves startups, que si et pares a mirar, un gran percentatge són noies, i en canvi a les posicions de CEOs és on estan els homes. I és un, no sé, és com que trobo molt complicat com trencar aquests esquemes que si s'han començat a crear-se des que anem a l'escola, que eren petites, ara que estem en el món laboral és com molt més difícil, perquè ja no és només una imposició de la societat, sinó que crec que també nosaltres ens veiem com més capaços a l'hora de fer aquestes tasques més d'organització i de treball, no, això que deies, que les noies, de les dones són més treballadores, bueno, o és aquesta percepció que no passa als homes. No sé, és una observació que crea aquesta de... Oh, vale. Com fem la feina ara, nosaltres? Ja. No hi ha fórmules màgiques. Jo crec que la feina és a nivell, una mica a nivell personal, cadascú sàpiga quin és el plantejament que té en la seva feina i aconseguir anar superant barreres, perquè és que no hi ha fórmules. No et puc ajudar. No sé. Bueno, crec que hem de començar, que ens ho hem de creure una mica. Sí. Ens ho hem de creure nosaltres mateixes, crec. Sí. Sobretot les que sou més joves, ja podeu començar a creure-vos-ho ja. Sí. No, el que passa és que probablement s'ho creuen, però potser no els interessa el resultat. Jo crec que és un tema que per aquí ha sortit abans, no? De, ens interessa entrar en aquesta carrera... Yeah. Jo crec que... Perdó, estava amb el micro, no? Bueno, primer de tot, moltes gràcies, perquè personalment a mi m'ha encantat la xerrada, però jo també una mica molt lligat al que deia i al que ha sortit abans, que és una cosa que jo no faig classes, però tinc bastants amics que sí que em fan, i és una cosa que comenten molt, que al final tots els estereotips i tota l'educació que rebem és el que acaba fent que busquem una cosa o una altra. Com m'han educat a mi, els meus pares o la societat, és la que fa que jo prioritzi, no en el meu cas, però en el cas de moltes dones, la maternitat, o que no m'hagin educat en la competitivitat o en l'objectiu d'arribar a ser, i jo ara sigui una persona molt més insegura i que cregui que no estic preparada per posicions, mentre que companys meus diuen, jo tiro, ja se n'adonaran de que no ho sé fer, però és que tu has de tirar, i jo penso, com ho fas? Jo vaig a una entrevista i diuen, no, però aquesta publicació, dius, ja, però no l'he fet sola, aquí hi ha molta feina, i en canvi veus el teu entorn, els homes, que és com, que amb una seguretat, i tot això no és biològic, això són coses que nosaltres hem après, i crec que hi ha molt treball d'introspecció, tant pels homes com per les dones, però també jo crec que per això és molt important l'educació, perquè és una cosa que jo escolto molt, no? Que també les dones, un argument que escolto molt, vosaltres potser prioritzeu o hi ha moltes dones que no volen arribar a certes posicions i al final és perquè no ens han ensenyat que podem arribar-hi. I bueno, és una cosa que comença també per molt... Jo et recomano que llegeixis el llibre del síndrome de la impostora. Sí. Perquè en el fons el que estàs descrivint és això, no? Vull dir, les dones són les que sempre pensem no ho aconseguirem, no ho farem bé, no sé què, no sé quantes, quan demà et nombren per un càrrec, no sé si estic preparada,
i els homes sempre estan preparats, ja, si no ja ho aprendran. I això és educacional, vull dir, si estem des de petit, vull dir, és un tema que comença, ja et dic, si als 6 anys ja creiem, es creen inseguretats de que no són capaces d'estudiar matemàtiques, imagina la de coses que inseguretats que ens creen a lo llarg de la nostra vida, la nostra condició de dones. Hi ha més preguntes? Doncs, si no hi ha més preguntes ja, doncs gràcies. Acomiadem a la Teresa Claramunt.